aprofitant que este cap de setmana farà bon horatge, acompanyarà el sol, les bones temperatures, serà una bona ocasió, una bona excusa per visitar el bioparc. En esta ocasió es parlem de dos coses. Ha nascut un singular animalet que li diuen Orecteropo, o un porc formiguer. És un mamífer estrany, curiós, com podem veure a les seues imatges. Apenas té un mes de vida, sembla que ja podem començar a veure'l. Fins ara estava a resguardo per cuidar la seva vida. És un animalet que viu per la nit, la mare ix a buscar aliment per la nit, la criatura es queda dins de la cova a l'espera que torni la mare perquè és un animal de vida nocturna. I també, esta Setmana Santa, estos dies de Pasqua, els més joves han pogut disfrutar del bioparc en un curs que s'ha fet per a xiquets. Vora un centenar de xiquets han disfrutat de les instruccions que es donaven. Els educadors, els cuidadors, han tingut activitats lúdiques i educatives. En el lema, l'expedició a Àfrica, han conegut els costums, com viuen els animals d'Àfrica, com els cocodrils, les hienes o els ximpanzés.